L'entrevista. L'espai de l'entrevista avui l'ocupa Joan Carles Bonfill Moreno. Perquè l'Associació Cultural de Ferreries complís el 25è aniversari, hem pensat que era un motiu apropiat per tindre'l als nostres estudis, encara que associacions com la de Cultural de Ferreries poden estar en un programa també de caire cultural i poden estar qualsevol dia, però avui el volíem portar precisament per això, Joan Carles, perquè fer 25 anys, quan de vegades aquí a les Terres de l'Ebre encetem tantes coses i allò que en diu l'acudit arrencada de burro. Arrencada de cavall i parada de burro. O sigui, al revés, comencem moltes coses, Jordi, però de vegades en dos anys les coses s'hi dissolen i desapareixen, no? Abans que tot, felicitat Joan Carles i benvingut. Moltes gràcies. 25 anys, com dient, no són 4 dies. Són uns quants anys, una quarta part de la vida d'una persona, però si tots poguéssim viure 100 anys... En realitat, 25 anys és una generació. Una generació total, no? Sí, Sí, de fet, en el cas meu jo vaig començar molt jove, no? Jo als 13 anys vaig començar... Perquè encara ets jove, home. Bueno, ho soc jove, però vull dir, per a mi sí que això, aquesta explicació que feu, quasi representa tota quants la vida. Quants anys tenies, no? quan vas començar fent activitats d'aquesta manera? Això, 12, 13 anys. 12, 13 anys, ens vam involucrar... I en 12 o 13 anys, què et movia? Bueno, de fet, això va començar una mica, per donar una mica el relat de com va iniciar-se l'entitat, no? Va començar en el món cultural, que en aquell moment estava tan de moda, i el món social de les associacions de veïns, concretament la nostra, l'Associació Veïns de Ferreries, i d'alguna manera vàrem muntar una mena de curs de Jota Tortosina, i allò ens va moure a dir, i per què nosaltres no tenim també un grup propi per poder tocar la dolçaina i el tabal, com en aquelles èpoques ja es... a l'horitzó es difuminava que aquests tocadors que habitualment veiem a les festes majors s'anaven fent grans i algun anava desapareixent ja. Pues una mica va iniciar-se amb això, no? Nosaltres que estàvem involucrats amb el món de l'Associació de Veïns i a través de l'escola, d'aquella magnífica persona que va fer tant de bé, sobretot per a la Jota Tortosina, com era la Cinta Curto, a través de la mà d'ella i la insistència d'ella vam poder iniciar tota aquesta activitat. Després, en el món de la dolçaina sobretot, de la mà de Jordi Angelats, conegut per tots, i també la circumstància va vindre que una gent vinguda de València, que avui són grans músics, com són la família Bonilla, doncs també van ajudar moltíssim i de fet ells són d'alguna manera els iniciadors d'aquesta tasca, no? Grup de dolçainers i tabals, ball de diables, colla de gegants i cor de bèsties de Tortosa, potser és l'aparador més conegut de la vostra associació, no? Sí. Més conegut en el sentit perquè esteu exposats, no? Sí, clar, de vegades les entitats n'hi ha moltes i fan molt bones labors i no s'acaba de conèixer el 100% que fan. Sortir al carrer constantment te dona aquella visió del públic que constantment i durant l'any se van fent activitats, no? Això també t'ajuda també que la gent s'engresque i d'alguna manera prengui part d'esta acció cultural, no? De fet, Joan Carles, no s'entén una festa major sense la presència dels gegants i dels capgrossos, això sí, anava a dir, no? Els nans. Sí, sí, no, a veure, la faceta de la colla gegantera, no? Que és una, diguéssim, un emblema de la ciutat de Tortosa, és un emblema de presentació magnífic, i quan anem arreu, a veure, està malament que ho diguéssim nosaltres, no? Fa feo, fa feo. Però la gent, oi, quins gegants, no? És que és magnífic, és un quadre magnífic. El Pedro Eixandri, el que va realitzar sobretot la part dels gegants, no cal desmereixer els més contemporanis, però el que va realitzar la part dels gegants antics, el Pedro Eixandri, pues va fer un treball magnífic que veurem, és l'essència dels ulls dels que veuen els nostres gegants, no?, quan van arreu. De fet, Jordi, efectivament, són uns gegants, jo diria que elegants, no?, majestuosos, uns gegants que sobresurten, Jordi. Sí, és que a molts llocs se n'han fet de gegants actualment. Precisament, si no fa gaires dies, va estar la festa de Prat de Comte,
que em penso que van celebrar algun bateig o alguna cosa d'aquestes. Sí. I clar, el que es fa ara és diferent. És diferent. Això passa com els dracs. Aquí, per exemple, tenim la Cucafera, que és d'allò, però hi ha altres llocs que tenen dracs. I els dracs que es fan actualment són completament diferents dels que tenen ja una trajectòria. De fet, en el cas de Tortosa, ens ajuda bastant la nostra història, sobretot, perquè estan basats en una història i llegenda, estan basats en això. Això li dona molt de repeu a que aquesta qüestió artística que després se mostra al carrer sigui d'una excel·lència. També cal dir que el món dels gegants ha passat per moltes èpoques. Algunes de les èpoques, quan se veia la necessitat de que les poblacions o ciutats tenien que tindre, sobretot per a la manifestació i la participació d'aquests elements a la festa i els entremesos del Corpus, que era, evidentment, quan això en èpoques anteriors a les democràtiques solia passar, perquè després ja altres manifestacions culturals ja era més complicat, inclús estaven de manera prohibitiva. Els ajuntaments o els pobles el que feien era contractar uns gegants o fer-se'n uns de propis, que venien a ser tots de sèrie, no? Podem veure gegants de sèrie arreu del país, que són molt pareguts, en indumentaris diferents, però el que és la figura són pareguts, i aquí vam tindre la sort i l'encert de que es montés en aquelles èpoques, l'any 57, aquella comissió pro gegants de Tortosa, que es van replegar entre tota la gent popularment de Tortosa, es van replegar diners per poder fer una cosa artística. Una cosa artística que veurem, que aviam, és única. Bé, seguiríem parlant dels gegants, però l'Associació Cultural de Ferreries té molts apartats, però únicament m'agradaria conèixer dues coses més entorn als gegants. Entre altres, si realment els gegants de Tortosa són els més gegants de Catalunya? Podríem dir que sí. En alçada... S'ha caracteritzat i no és cap llegenda popular, sinó que és veritat que els gegants de Tortosa en alçada són els més alts de Catalunya. I quines qualitats, Joan Carles, s'han de tenir per poder ser el portador d'un gegant? Primerament que tot, tindrem ganes. Això és important. L'afició és molt important. Perquè el portador són les cames del gegant. Sí, totalment. Les cames i el cos. Guardar l'equilibri i guardar les formes, diguéssim, en els moments del ball, la persona que hi ha dins ha de tindre, aviam, unes qualitats especials, que tampoc són tan complicades, no? Però cal tindre-les i posar-les en pràctica. I sí, de fet, però jo sempre dic el mateix, no? El més important és tindre afició i tindre ganes. Un quan té ganes i afició i posa afició a les coses, ho acaba fent tot. Suposo que quan marxeu de casa esmorzeu bé, no? Sí, això també. Bé, parlem una mica més de l'Associació Cultural de Ferreries actualment. Quants membres la formeu? Estaríem a l'entorn d'uns 86-87 membres actius. Clar, és que aquí s'ha de veure el tema dels gegants, que és l'activitat més important que hi ha, però veurem, tenim el grup de Diables, tenim el grup de Dolçainers, tenim altres apartats que també impliquen la participació de bastanta gent, no? Vull dir, són grups grans en quantia de gent, perquè també són molts els elements i les facetes que l'entitat té. Jordi, tu que has estat, podríem dir, testimoni de moltes trobades, sobretot de sardanes, que és una mica el teu, les trobades per a tu personalment i també en el cas d'ell, què és el que li trobeu? Quina part, diguéssim, d'una ballada de sardanes, per a què serveix una trobada? Home, per a conèixer gent de diferents llocs d'una mateixa afició. O sigui, gent que té una mateixa afició que en un moment donat, un diumenge, se puguen trobar en un lloc concret, doncs això és com una festa, que et diré, és com aplegar una família al Sant Duni i fer un àpat i fer un dinar, doncs això jo vindria a ser així. I la vostra associació, Joan Carles, també durant l'any feu diverses trobades? Però de fet, a nivell extern, aquest any n'hem fet bastantes, vull dir, perquè cada vegada és més, a pesar de la crisi, a pesar de la crisi i el moment que vivim, cada vegada és més la petició vinguda d'arreu de que la colla de la ciutat de Tortosa participi als actes de protocol i sobretot trobades, que és el que ens apuntava el company Jordi, en això, no? Vull dir, tots volen veure el lluïment dels gegants de Tortosa,
de vegades fem trobades, tot i els nostres gegants no ser centenaris, de vegades se fan trobades de gegants centenaris, i bueno, els vostres gegants no tenen 100 anys, però és igual, que vinguin igual. Que vinguin igual, perquè volem que hi participen. Si llavors podríem dir que hi ha un intercanvi, o sigui, vosaltres aneu allà i els d'allà doncs venen aquí. Correcte. Clar. Però tot això té unes despeses? Evidentment. Com se sufraguen aquestes despeses? De fet, l'Ajuntament de Tortosa no podem dir mal. Vull dir, gràcies a l'Ajuntament de Tortosa, especialment en aquests últims 4 anys, en tot el que fa referència a temes de cultura, i en cultura popular, que de vegades sempre ha sigut la germana petita de la cultura, podem dir que, no és que faci una despesa desorbitada perquè, ostres, ara es gasten molts de diners amb el món dels gegants i potser no arribar per altres coses. No, en la certa mesura que correspon. Però, veurem, també hem de dir que la festa que després, d'alguna manera, se fa a la ciutat, l'impacte també, per exemple, el dissabte passat vam assistir a la trobada anual que fem a la ciutat de Tortosa i l'impacte no hi ha de públic. L'impacte que va ocasionar una magnífica desfilada, no? En participants vinguts d'arreu, només de les colles, eren 700 persones. Que posar-ho això en un marc de la tarda, de vegades és difícil. I una tarda del mes d'octubre, de vegades també acaba sent més difícil, no? I a més, suposo que traslladar un gegant també és complicat. No, de fet, suposo, Joan Carles, que no va en un taxi o en un utilitari d'aquestos normals. La modernitat també ha ajudat una mica, no?, a fer, per exemple, peces de gegants que són desmuntables, són desplegables. Avui en dia pues, hi ha solucions quasi bé que per a tot, no? Però, sí que implica, d'alguna manera, tindre un transport especial per poder anar d'un lloc a l'altre. I bona sort ne tenen, Jordi, que els gegants, tenen la sort que sembla ser que passen amb pocs aliments, no? Sí, no. Perquè imagina, no, en lo grans que són, les despeses en alimentació, la despesa, no? La despesa, suposo que la despesa en alimentació són el que apuntàvem abans dels que els porten, no? Això és més complicat. Mm. Bueno, tampoc és això, no? Però també voldria repuntar que en el moment que vivim ara a la colla gegantera, no? Que havia sigut una cosa que d'un accés en algunes èpoques complicat, inclús per a la mateixa ciutadania, no? Pues ara tenim la sort també de que la ciutadania de Tortosa, gràcies a que es va fer precisament la Casa dels Gegants en un entorn com és el Parc Teodoro González i en aquella llotja magnífica que tenim al mig del parc i al mig del centre de la ciutat, i que ara en poguessin gaudir tots els tortosins i no els tortosins. I l'altre dia, perquè els dissabtes a la tarda ens apleguem a l'entorn de la llonja per practicar els balls i per fer una mica de l'activitat que hem d'anar portant a terme, un senyor va vindre expressament de Girona per fer-ne fotografies dels nostres gegants. Tu quan sents això, dius, caram, la importància i la potència que té el nostre cos de bèsties i l'impacte que crea ara això de que la gent ho pugui visitar, pues és total. Joan Carles, esteu fent una tasca, jo diria, importantíssima. Sou mantenidors d'aquestes tradicions, de les nostres coses, i això té un mèrit, perquè, com dèiem abans, què seria d'una festa major, d'un acte folclòric sense la presència del cor de bèstia, sense la presència dels caps grossos, sense la presència dels gegants? Els minuts a la ràdio van passant i no voldríem acabar sense que tu volguessis destacar alguna cosa d'aquests 25 anys de trajectòria. Destacaria el suport que sempre rebem de la gent. Sobretot s'ha d'agrair en participacions culturals d'aquest tipus a la gent que forma l'entitat. La gent que forma l'entitat és vital per a aquestes tradicions se continuïn mantenint. En definitiva, que un president estigui un any, estigui dos, estigui sis, els presidents van passant, però la gent és la que d'alguna manera, la gent que integra la nostra entitat, i les que es vulgui afegir, que d'aquí també convidem. No, això no és una cosa que sigui d'uns quants participants. Sempre deixem obert a la ciutadania en general, als que hi vulguin formar-hi part i vulguin acollir-se en aquesta família. Crec que el seu treball és el que caldria destacar dins d'estos 25 anys. Joan Carles Bonfill Moreno és l'actual president de l'Associació Cultural de Ferreries, que precisament aquest any complix els 25 anys de trajectòria.
història, sempre que hi ha un cumpleanys d'aquesta mena, no? Es desitja felicitat i a la vegada us desitgem ganes de treballar, perquè si no hi hagués gent com vosaltres, moltes de les nostres tradicions a les Terres de l'Ebre probablement passarien a ser allò que el temps s'endugué, no? Pues sí, veritablement és així. Vull dir, de vegades és el que ja anunciàveu a l'inici de la conversa. Moltes coses muntem a vegades a les nostres terres i al cap de 2-3 anys se desapareixen. Afortunadament, hem d'aconseguir que les coses continuïn rullant i puguin anar sumant any rere any. Joan Carles, podríem parlar d'alguna de les activitats del cap de setmana, que penso que també està dins de la teua temàtica i, a més, interessant? Pues sí, concretament, aquest final de setmana també ens porta la novena mostra del folklore popular i tradicional. És un certamen en la seva novena edició que organitza la Colla Jove Dolçainers de Tortosa. I concretament, aprofitant que la nostra entitat, l'Associació Cultural de Ferreries, fa els 25 anys, serem, i és un honor i un goig per a la nostra entitat, ser-ne els pregoners. I com vos repartireu, perquè sou un munt de membres a l'associació, qui farà el pregó de tots o el fareu a mitges? Bueno, és una temàtica que entre tots han fet un recull de 25 anys i entre tots intentarem explicar en la meva persona com a president, però portant una mica els neguits i les anècdotes de tota la gent que ha volgut participar-hi per fer aquest pregó, no? Jordi, tu que ets una persona que sols fixar-te en les coses, els rovellons que porten en les fires aquestes tenen el mateix sabor, el mateix gust, ui, no, la mateixa semblança? No ho sé, això no ho sé. Home, no, és no perquè la gent diuen que com els rovellons del port a cap lloc. Sí, mira, com els rovellons del port a cap lloc, però jo que vaig estar vivint quasi 30 anys allà a Igualada, allà hi havia unes zones fantàstiques per al rovelló, perquè era una terra, que en deien terra de llicorella. I allà, per exemple, al terme de la Pobla de Claramunt, hi havia uns pinars amb algunes carrasques i això, que es feia un rovelló d'aquell tipus embut, que diuen que també que era dels millors que hi ha. O sigui que a tot arreu se'n fan de bons. Abans que parlàvem dels refranys, hi ha un que diu que... Sempre s'ha dit que com lo de casa res, sí, no? Sí, no, i això que parlàvem dels refranys, diuen que a tot arreu se'n fan de rovellons com plou. O sigui que... n'hi han de més bons, n'hi han de no més bons. També depèn molt de la climatologia, perquè si, per exemple, fa un temps molt plujós i surten i no els agafes amb el adequat, són molt igualits. O sigui que a tot arreu n'hi ha de bons, hi ha zones que són més, hi ha zones que no són tant, però a tot arreu n'hi ha. Però Jordi, poques vegades s'havia vist com aquest any que, diguéssim, hi haguessin tan pocs rovellons. No, però és que pensa que este trimestre, tercer trimestre, juliol, agost, setembre, i ara i fins i tot a l'octubre la zona aquesta no ha plogut pràcticament. O sigui, només cal mirar que la muntanya, per exemple, en la muntanya hi ha alguna olivera que ja es diu molt, que sembla que estigui rossa, o sigui, que sembla que tingui les fulles mitxeques. L'altre dia... I això és una mica fort per una olivera. L'altre dia, a veure si estareu d'acord, sentia dir a un pagès d'aquells que en queden ben pocs, perquè avui de pagesos exclusius ne queden pocs, que diu... Tranquils, que ara plourà perquè s'acaba la temporada de l'arròs i s'acaba la temporada de la sal. Bueno, això ja no... Ho deixem en un interrogant, però sí, encara diuen que se senten, sí, algunes avionetes, no? Sí, l'altre dia m'ho deia un home, diu no te vas fixar... Jo suposo que no serà el dragón ràpid, no? que torna a rondar per aquestes terres. No, precisament m'ho va dir un veí l'altre dia, diu no et vas fixar ahir que començava a ploure, diu que va passar una avioneta i de seguida va parar. Home, això és ho has d'agafar amb pinces. Què et sembla, Joan Carles? Això és veritat o és llegenda? Bueno, tu quina opinió en tens? És molt complicat, això, de manipular el temps. Sí. A la vida es poden manipular moltes coses, però fins al punt de manipular el temps, jo és que ho veig jo també complicat, sóc una mica escèptic en això. Bé, i així per a què serveixen aquestes avionetes i de vegades aquests coets que se senten de tant en tant? Abans sí que tiraven coets, això sí que és inevitable, però ara... a més, estem molt lluny, aquí d'allà baix del Delta. O sigui... Com dia un cèlebre programa de televisió, demà parlarem del govern, o sigui que d'aquest tema millor no aprofundim, parlarem una altra setmana. Joan Carles, gràcies per compartir el nostre temps de ràdio, t'ho has passat bé? Moltíssim, moltes gràcies per convidar-nos i ja veurem programes com el vostre, que per cert vos felicito, aprofito que estic avui aquí per felicitar el tipus de programa que feu, són els que realment necessita la cultura, no? Jordi, la setmana que ve parlarem de la pluja? Ja ho veurem. La setmana que ve encetem, per cert, la setmana que ve encetem un mes nou. I aquest any és una mica curiós perquè hi ha hagut
3 mesos amb 5 diumenges. I diu que quan hi ha un mes de 5 diumenges fa un temps molt, molt diferent, que és, ha sigut el maig, el juliol i l'octubre. I a tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.